Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Benvinguts al podcast gastronòmic de Time Out. Poseu-vos còmodes i veniu menjats perquè us regalarem uns minuts que no sabíeu que necessitàveu. Des del primer dia, Andrea, tenim la sort de compartir taula amb Marta Clot, la nostra sommelier, la persona encarregada d'acostar-nos al món del vi des d'una visió terrenal i sense flipar-se gens. La trobareu a Instagram a @viicompanyia. És importantíssim, aquestes dues is. Vi i companyia, la trobareu a Instagram. Andrea, qui tenim a taula avui? Potser que t'hagis equivocat amb el meu nom, no m'importa. He dit Andrea. Ah, vale. Què he dit? No, ho entès com així, com raro. Carlota? He dit Carlota. No, he dit Andrea, perquè avui he tingut un dia mogut. Avui he tingut un dia mogut. Sí. Ja està. Si he estat amb tu, va. Sí, hem dinat junts. Hem dinat junts. Què hi ha avui? Què ha passat? Sí. Mira. Sí. Anar al mercat de la Llibertat és sempre bona idea, sí, perquè abans sempre t'espera un dels millors esmorzants que hi ha a la ciutat de Barcelona, que és a la Pubilla, amb els seus ous amb sobrassada o mel, i una de les millors truites de la ciutat, que hem parlat molt de truites, sí, aquí a la Cullerada. Doncs a la Pubilla hi ha bones truites. Al darrere hi trobem l'Alexis Peñalver, també responsable del petit restaurant L'Extra Bar, un restaurant de platerets perfecte per quan surts del cine Verdi. Tu no vas gaire al cine, però per la gent que va al cine... I menys al sí. Verdi. Pues és, ara és el teu barri, ara és el teu barri. I atenció, perquè ara just fa un any que també està al capdavant de l'Hermós Bar de Peix, dins el Mercat de la Llibertat, una barra amb molt pocs tamborets i una molt petita cuina, però... amb uns plats de cuina marinera tradicional que, déu-n'hi-do, a més és peix i marisc de les mateixes paradetes del mercat i plats de suc a pa, que jo sé que a tu t'agrada molt, Andreu, suc a pa. Sí. Ara avui, en parlarem d'això. Sí, perquè hem anat a dinar-hi avui i primer... Tu no vas fent, però... Hem mirat si tenien pa. Aquí pa per sucar o no? I llavors ens hem atrevit, sí. Avui també ens visita un artista que ho ha patat, se pot dir així. A mi m'agrada anar directe i dir, pues, ho ha patat. Un tio que sap cantar, que sap presentar gales, que ara fa d'actor i que si no fos perquè és un tio de puta mare, jo el voldria matar. Miqui Núñez és el gendre... Ens vol robar la feina, eh? Sí, ens vol robar la feina. Llavors, Miqui Núñez és el gendre perfecte, mai cap mala cara, mai es posa en cap problema i sempre dona un rendiment altíssim. O sigui, és un rendiment, tu saps que agafes Miqui Núñez i el rendiment sempre és de nou cap amunt. Va saltar a la fama perquè va participar a Operación Triunfo, aquest programa que jo mirava l'any 2001 i que ara, quan l'he intentat tornar a mirar, no he entès res de res i crec que és culpa meva. Sí, sí. I crec que és culpa meva. Ha presentat les campanades a TV3, presenta el programa Eufòria i ara s'ha estrenat com a actor a la sèrie de 3CAT Jo Mai Mai. No li agrada gens venir a Barcelona? No. Gens. No li agrada gens venir a Barcelona i per això avui cal valorar moltíssim la seva visita. És un plaer tenir en aquesta taula aquesta estrella. Estrella absoluta. És una estrella. Estrella absoluta. Sí. Acabarem, com sempre, per això, amb la recomanació cultural. Sí. Per cert, si no ho dic jo, no ho diu ningú, però l'última recomanació que molt vaig fer l'últim mes, molt bona. Espero que algú de l'Orientat hagués anat. Molt bona. Era Seitons Mas Déu, Hola i Adéu. Hola i va adéu. Ser increïble l'obra de teatre. Anar, Vaig menjar una quantitat de seitons. Estava ple? Clar, es van esgotar entrades. Per la teva recomanació. Gràcies a la Cullerada. Per fer les de recomanació. Va, doncs, fetes les presentacions, comencem la Cullerada. La Cullerada. Un podcast de Time Out cuinat i emplatat per Andrea Gómez i Andreu Joanol. Sents el Miqui? Què tal, com estàs? Molt bé. Sents que s'està obrint cerveses? No has sentit el soroll? Jo ja m'he acabat la primera. O sigui. Tu ja t'has acabat la primera, perquè a tu l'estrella t'agrada molt, eh? Sí. A tu l'estrella t'agrada molt. Quan has dit que hi havia una estrella a taula, pensava que estàs parlant d'Estrella d'Am. No també, també, sí. També, t'ho agraeixo, també. T'ho agraeixo molt. No, home, he fet una presentació, que has vist que he fet una presentació... Com la meva iaia. Si l'hagués fet la meva iaia, l'hagués fet així també. Fixa't. Escolta, que ho escolti, sisplau. Llavors, nosaltres, jo ara aquí tinc l'estrella encara sense obrir. Quan tu ens responguis al dilema, jo obriré la cervesa. Si no respons, no puc beure. Aguantaràs? Bueno, espero que... Ja veurem, no? Espero que després d'aquesta presentació puguis... És complicat, aquest dilema d'avui. És complicat. Sí. És quedar-te sense gust per la resta de la teva vida. Mai més gust, eh? O sigui, tu proves el menjar i t'és igual menjar puré de verdures que... Serà l'altra cosa, sigui el que sigui. O quedar-te sense veu durant 3 anys. Oi, sense veu, clar, eh? Sense veu, 3 anys, eh? No pots fer sense ninguna gust, tota de les la vida, teves feines. O sense veu, 3 anys. Crec que diria sense veu, 3 anys, eh? Sí? Sí. Sí, eh? Sí. Que bona. Mira, jo em vaig quedar sense gust i sense olfacte 2 vegades per culpa del Covid. De la Covid, jo també. Sí, 6 vegades l'he passat el Covid. Sí. 2 vegades? Moment, 6. Sí, sí. Cada 6 mesos el passo. Ah. És així. Bueno, potser truquem al clínic, no? Que vagi algú que t'analitzi en algú. Ell sempre vol ser l'especial. Ell sempre vol ser el nen especial. No, s'haurien de mirar la vacuna. Sí, clar. A més, em porto 3, de vacuna. O sigui, és com 6 cop... No, la veritat és que no. Perquè si que has dit sense gust tota la teva vida o sense veu tota la teva vida...
Ai, sense ja... gust, sí, sense gust. Sense és que tres anyets, puc jo què sé. Pots, eh? Faig la voz en off aquella de, no, no. del TikTok ho i ja fas d'actor mut. Sí, Charles Chaplin. Charles Chaplin, de cop. Sí, sí. Vale, però, per tant, a tu el gust les campanades de TV3. Molt important. He plorat, eh? La Sara ha hagut de trucar al psicòleg mentre jo plorava al llit, perquè... Pots parlar, sisplau, amb el Miquel? Amb el teu psicòleg, vull dir, no va trucar a un psicòleg. No, va trucar a l'Àngel Luis Guillén Torregrossa, que és el meu... És el teu psicòleg. I li va dir, pots parlar amb ell, sisplau, que porta un dia sencer al llit plorant, olorant coses i fotent-se tabasco a la boca, a veure si pilla alguna cosa. No notava res, eh? No res, res. Activar-ho tot a base de... Sí, sí, jo què sé. No, no per tant, obro l'estrella perquè responi a mi, quan, a mi la gent quan respon amb sinceritat. Què haguessis dit? Què haguessis dit? Bueno, clar, de cartes sense clar, veu, 3 anys, tampoc no t'importa gaire. És molt fotut, això, eh? No, jo prefereixo quedar-me sense veu. Ja em va bé, jo ja estic visquent de portes endintre a mi mateix, a la meva edat, amb la qual si no ets a dir res més, ja ho he dit tot. Prefereixo tenir gust, és que la meva feina, de més, el necessito. Potser t'estalviaries inclús alguna conversa pesada amb clients. Hi ha gent que no té gust, eh? Que ja neix sense gust. No, jo això també ho vaig passar. És que jo també amb la Covid ho vaig passar fatal. Com es diu? Perquè el sense olfacte és anòsmia, però sense gust com és? Perfecte. Agustito. Les preguntes les fem nosaltres. Disculpa, perdona. No, sí. Molt bé. Consultem el diccionari, eh, per les properes vegades. Escolta. Què? Miqui Núñez, anem a fer-li preguntes. Va, fem-li preguntes. Mare Déu. Quantes coses són masses coses, Miqui? Perquè, clar, música, un llibre, presentador, campanades, ara també actor... Quantes coses són masses coses? Si tinc temps de dormir 6 hores al dia, molt en tinc prou. Poc. Mínim 6? Sí, sí, i màxim també, no sóc gaire de dormir més. Molt si poc. Tinc 6 hores de dormir, 1 hora d'esport, i després tot l'altre és feina, guai. Que pugui anar descansant, perquè ara, per exemple, no tinc vacances, des de 2018 no tinc vacances. Què? Tu dius de veritat? No he tingut més de 4 dies seguits lliures. Ara els tindré, perquè fa un any vaig agafar un vol i vaig dir, marxo aquests 10 dies no i no em truqueu. Però sí, llavors... Hòstia, és que m'agrada molt el que faig. Sí, és que m'agrada. Això és terrible. Que t'agradi el que fas. Però dona temps, per exemple, en tot això, ja que estem avui aquí, dona temps de cuinar-te, de cuidar-te una miqueta, o ets d'aquests que vas una miqueta així com... Intento cuidar-me molt. És que tinc una família meravellosa, que em cuida molt, que són super... Tàpers, sí, Et deixen tàpers, una miqueta sí. a casa. Per no dir absolutament sempre. Sí, si no, sóc una persona que, per exemple, avui he fet... Ho estava explicant fer res. He fet una mica de carn picada per posar-me-la a algun lloc, he pensat, no sé on ho posaré, i he pensat, carn picada, un moment, tira una miqueta d'all. Una mica de julivert, així, tal, no sé què. Això és innovar, això és innovar. Però que m'he sentit un punyetero xef, eh? I no has tirat aquesta carn, al final? Això ho penso provar. I tu no fas això que quan fiques alguna espècie, un cop l'has tirat et tires enrere, com dient, uau. Uau, i fas així, A mi, jo ho faig molt, com... Sí. Estic creant. Correcte. Ara mateix sou el meme aquest de l'actor de The Beer, s'ha acabat de cuinar aquí, s'ha acabat de fer plats. Sí. Molt bé. Tinc sal trufada, que m'agrada molt. Jo esmorzo cada dia, això és veritat, 3 ous remenats amb sal trufada. No has gastat el gust aquest de la sal trufada? No. Quan a mi una cosa m'agrada molt, no puc parar. Sí. No, bueno, increïble. Sal trufada. Això de 3 ous amb sal trufada, no, tampoc. El plat aquest no el tenim, la pubilla. També el provarem. Perfecte. T'està donant moltes idees, L'incorporarem a la carta. Obro una llauna de tonyina i faig un cubilet d'aquest. Per tant, tu ets més de restaurant o de menjar a casa amb amics? O sigui, tu dius, hòstia, anem a menjar. O sigui, jo sóc molt d'intentar menjar a casa d'algú altre, que no s'embruti casa meva. I demanar. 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 O sigui, en comptes d'anar... Anar a algun lloc m'agrada. El que passa és que els últims anys cada vegada m'agrada menys, perquè... Ets una persona famosa. Bueno, et parin. Sí, perquè... A mi no em paren ni els amics. No em paren els amics, ja. No, però allò que estàs dinant amb un... O sigui, et molesta. Sí. No és que em molesti. O sigui, és increïble, perquè gràcies a aquesta gent tinc feina. Sí. Però hi ha vegades que és com, hòstia, un segon, saps? És que menú del migdia, un moment. Correcte, amb una forquilla a la boca que em diguin, m'agafin del braç i m'aixequin directament, no tingui temps ni deixar, i que em diguin, és que és l'aniversari de la meva filla, vine a cantar-li l'aniversari feliç. Això m'ha passat. Però, Déu-n'hi-do. Demanes diners per això? No, pagui'm el dinar? No. En un restaurant i tu amb l'oli encara regalimant? Sí, sí. Amb menjar... Bueno, clar, és que què fas? És molt violent. I ara li has de dir... Estic afònic. Exacte, és que ara només tinc gust. No, és que he fet un dilema i he vengut a la meva veu al dimoni. A la Úrsula de la Sirenita. Tres anys. Però per tant, i quan vas a restaurants t'agrada, doncs, per tant, anar a privats? No té per què. No hi ha tants restaurants en privats, no? Bueno, tu d'aquestes coses saps, ara he dit una tonteria. Sí, hi ha molts. Vaig a llocs de confiança i ja està. Digue'm un. Un, jo què sé, el Zurito de Terrassa. El Zurito de Terrassa? Que és el... Clar, és que tu ets molt de Terrassa. Jo no he anat a cap altre lloc així. De veritat. El Zurito de Terrassa m'agrada molt perquè tu arribes i tenen plats normals. No és allò de...
No, mira, avui hem fet una... Potser, no, ai, no sé si ai, tu fas aquestes coses, no, però... No, no, no. Sí, no, una hamburguesa. No, no. Pues, una hamburguesa amb pa, amb bacon. Pots posar alguna salsa teva, si vols, a la casa, qualsevol cosa així. Però no em vinguis amb coses rares. Esferificacions no t'agraden. Ai, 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 calla, no. Calla. No, no, no. No coses que t'exploten a la boca sense saber per què. No, no. No pots venir tranquil, Miqui, sí, pots venir tranquil. Sí, nosaltres som estava... el paradigma del casolanisme. Okay? Això, això. Jo som una iaia, però amb un cos de noi de 50 perfecte. Anys. Sí. Dic noi perquè... Perfecte. Sí, no, per, sí. Molt sí. Per tirar-te alguna logi, no? Però sí, sí, casolans sí, sí. Això, de la mèdula. Això, això, cuina catalana casolaneta, m'encanta. Paelles... No les sorpreses, eh? Sí, d'acord. No, no, no. Molt tradicional, rutinari. Al·lèrgic als fruits secs? Sí. Bueno, a veure. Ai. A veure. Soc al·lèrgic a les anous i a les avellanes. Em sembla suficient. Hòstia, quina putada. Sí. Sí. Retiro l'oferta, no vinguis. Fico tot fruit sec. Sí? Sí, sí, a veure, la cuina catalana és molt de fruit sec. És que aquest és el greu problema, perquè hi ha molts molt llocs... Molt d'avellana i molt d'ametlla. Sí, nou, sí, entre la romesco... La podria treure. La salsa, clar. Sí, la salsa. Has agafat alguna cosa... Amb picada catalana. Alguna cosa xunga? Exacte. Amb els fruits secs aquests. No, perquè l'al·lèrgia no és molt, molt forta, vale. Però sóc hipocondríac. Va. Diagnosticat. Llavors, a la mínima que em diuen ai, merda, això portava nous, dic... I tu? Ja, ja m'estic morint. Sí, correcte. Ja, ja està, és horrorós, sí. Fastucs m'encanten, però, els fastucs menjo sí? Com si... Ah, sí, eh? Un... M'agrada perquè la pastisseria ara ha adoptat molt ràpid els fastucs. Molt bé. Sí, estic sí, molt d'acord. Perquè el... I el baklava. És una mica una cosa no italiana. No t'agrada molt el baklava de... Que és què? De Turquia, és d'Istanbul, això, no? Vull dir... Síria, també, sí. Ah. El baklava és una cosa... Sí, sí, bueno, és que és turc. Entonces, sí. La persona que té molta experiència a Turquia. No, però croissants amb fastucs bons. T'agrada el teu fastuc. Sí. Eh? Parlem del menjar d'Operació Triunfo, o què? Vinga. Es menjava bé, allò, què? Molt bé. Sí? Sí? I molt. Jo em vaig engreixar com 8 quilos, potser ens vam engreixar, una cosa així. Bueno, però quan tens el menjar preparant, no? Passa clar. Això. És que, clar. I clar, jo a casa m'ho miro molt. Jo sóc una persona que, des de que vaig tenir 18 anys, jo soc, sempre dic que sóc un gordo en stand-by. Jo sóc una persona que ha de fer molt esport, que ha de comptar calories, no, les macros... Gordo, després t'ensenyo una foto, va, Andreu. Has sigut gordo, eh? Molt. Ostres. Exagerat. Va, no però perquè a casa meva mai hi ha hagut com una educació. Es menjava... T'agrada això? Doncs fem... Menja. O sigui, de primer plat, truita de patates i segon, macarrons. Clar. Saps què vull dir? Tipis. Clar, exacte. Ui. I llavors vaig tenir problemes d'alimentació amb TCAs i coses sí. D'aquestes i vaig decidir fer esport. I amb això i el psicòleg... I això ho compenses. Sí, i així ara faig... El sobrepès està molt menys preat, però està bé, eh? Està bé, no? Jo em dic des de fa molts anys i estic molt content. El què? El sobrepès. El sobrepès. No, sí, no hi ha cap mena de problema, però el meu no era saia, eh? Hi ha la dita que diuen no et refiïs mai d'un cuiner que sigui massa prim. És veritat, és veritat. Jo, en aquell moment, quan vaig llegir la frase, va ser quan vaig començar a menjar la veritat. Ara sí. I ara tinc el paper que em mereixo. Aquest és el teu. Cuiner amb sobrepès. Ho fas per la professió. Escolta, et sembla si passem a fer-li sí. El test? Perquè jo vull saber més del Miqui. Anem a pel test, va. El tastet. Bueno, és que Miqui, ja veuràs que tot això està tan estudiat no, que... Ja. Voldràs presentar aquest programa un dia. No, no li diguis, no li diguis, perquè bé, ho farà bé. I ens ja, al final bueno, és que no tindrem espai. Bueno, m'hauré de posar ja, a cantar, jo. Jo presentaré les campanades. Aviam, 10 preguntes, per conèixer-t'ho una miqueta millor. Què menges quan tens ansietat? Fastucs. Sí, eh? Sí. Així cru, o sigui, sense... Torrats i salats. Així, patapam. Pam, pam, pam. Bueno, però els obres. Sí, sí, els obro. I els obro aquesta... com una pipa. Vaig... Sí. Ah, sí? No fas amb les dues? Però, ojo, un surts, a les dents, perquè es van durs, els fastucs. Sí, no, sí. És que jo m'he portat alguna fastuc. Entorn. És el primer cop que ens diuen fastucs? Sí, és veritat. És el primer cop, Hi havia formatges, hi havia xocolata, hi havia... Hi havia dònuts. Hi havia dònuts. Sí, no prenc sucre. A més, els fastucs tenen molta melatonina i em van molt bé per dormir després la nit, si menjo fastucs. No sabia això. Fastucs, sí. Melatonina. Sí. Està bé, això. Ningú també va aprendre. No, què no, tens no. Sempre a la nevera? Què tinc sempre a la nevera? Jo crec que birra. Sí, eh? Sí, no em bec gaire a casa. Però, però per tenir-la ja sí. Com per segon... Sí, algun quintillo. Està bé, jo crec que també és del meu equip. Sempre. Sempre estelladam. Sempre, eh? O sigui, sempre tens estelladam. Sempre. I de menjar, què seria que es puguis tenir? Vull dir, per no semblar un borratxo. Bosses de bròcoli. Bosses de bròquil, perdó. Jo també, i si no en tinc, necessito anar-ne sí, a comprar. Sí, i llavors és ràpid, microones, sí. 5 minuts, pum, sí. Ja puc menjar bròquil. Sí. I obro una llauna de tonyina, fora, adéu. I sal... Maldon. Una cosa, com has barrejat el bròcoli amb la tonyina? Sí, és que flipareu amb les barreges que faig. Ah, sí, sí. Bueno, que està vivint... Experimentes. Ho vaig guardant, ho vaig guardant. Està vivint una postguerra. Sí, ja ho veig. Quina és la teva mossegada preferida? O sigui, la cosa... Aquesta pregunta l'hem d'explicar, eh? És una pregunta que a mi m'agrada molt, que és la cosa que t'has posat a la boca de menjar, de... Ah, val. No, de menjar, Miqui. Sí, sí, sí. Que vas a un restaurant o que t'ha fet algú... Sí. I encara la recordes de dir, uau... Una paella que va cuinar la parella de la germana d'un amic meu. La parella de la germana? El Josep Maria, Josep a Pals, em va fer la millor paella que he menjat en la meva santa vida.
Hòstia, i la, a casa, eh? A casa. No sé, van anar allà... De peix, van, peix, anar, a, van anar al Judofi, allà, el Jordi home, Dolors i Fills. Home, el Judofi. El Judofi. Va agafar, va dir, no sé, no tenia diners per comprar gambes bones, he comprat aquestes, però bueno, si fem això, tal, no sé què, es va posar allà a cuinar, i vaig dir, és wow, increïble. Això vale, és el millor que he menjat mai. Doncs pues, escolta, paella, m'agrada molt. Del Josep paella. Maria. Del Josep Maria, sí. M'apunto, Josep Maria. Què portes quan et conviden a dinar o a sopar en una casa? Cervesa no, o vi? De menjar res. Estem veient que tu, tema menjar, millor no. Vale. Quin vi portes? Dels nostres, dels quin nostres vi porto? Més o menys. Tinc un petit hàndicap, que si no m'agrada el vi blanc. No, m'agrada només el... No és un hàndicap, però. No, oi? Està bé. Està molt bé. I llavors porto vi negre. Quin? No ho sé, el que tingui a casa. Masset del Lleó, crec que tinc una casa de Masset del Lleó. Com, a veure, possible? Mira, és possible. És possible? Bé, saps el que té casa? Ho sé. Sí, abans de venir ha anat. Una mica d'inventari. Ha entrat, sí. Vale, vale. Quin és el plat de la gastronomia catalana que t'agrada més? Botifarra amb seques. Mm, molt bé. No t'ho havien dit mai. Excel·lent. Molt bé. A més, sí, és ara ve de gust. Senzill i bo. Sí, sí. Ara ve senzill de gust. Mentre sempre. I tu menges després la dels calçots i ja, oh, o sigui, la digestió que fa tot això és increïble. Sí. Ara, aquí, lo important, una cosa tan senzilla, és que la mongeta sigui de molta qualitat, sí, o sigui possible, bullida per un llagumaire del sí, mercat, sí, que estem parlant sí, de mercat. Sempre mercat. I una botifarra també del carnisser de confiança, el que anava a la teva iaia, o el que fos. De l'obac. A mi m'agraden les botifarres de l'obac. L'obac ho fa molt bé. Veus? Sí. Hòstia, tu, increïble. Que bé, tu. Estem fotent aquí un match. Dic paraules en anglès per semblar una mica més jove. André. Quin aliment no pots menjar? No, que no, no siguis, que no siguin fruitxecs. Bueno, que no siguin els fruitxecs, que no suportes que diguis... Les ostres i aquestes coses així que estan com una mica crues i això no m'agrada. No, eh? És el tacte que em queda a la boca. Clar. I sushi, per exemple? Endavant. Sí. Ah, vale. Sí. És la textura de l'ostre. El salmó flambejat millor que el salmó cru, veus, per exemple? El salmó flambejat. És com un nen una mica de 7 anys en un restaurant de sushi, literal, eh? Ho estava pensant, però no m'atrevia a dir. No, endavant. Ja ho diem tot nosaltres. Menjar ultraprocessat, del qual no et pots resistir, jo de dir, aquesta guarrada, això... Ai, els ricis. Què és el ricis? El ricis és com una mena de... És que, clar, no són els risquetos, no. No, el ricis és una mena de dolç americà que està fet amb peanut butter, sí, que jo sí, cacauet sí que puc menjar, fas tu que cacauet puc menjar. Toma, no? I llavors és típic que tens una... Ah, me li faré una mossegadeta. Ricis. Sí. Tot. Ja sé quins són aquests, són una autèntica guarrada. I en menjo una a l'any, però és... Però el disfrutes com... Ah, no, ricis. Tio, no ens ho havien dit, tampoc. No. Menjar de fora Catalunya, que és el teu preferit? Salmorejo. No, però, o sigui, la cuina espanyola, italiana, japonesa... Sí, quin tipus de salmorejo. Cuina? Salmorejo. Espanyola. Cuina espanyola. Sí, no, cuina espanyola. Salmorejo. Ah, perdó. Clar, si no és cuina catalana, quina és la... Ah, disculpa. Sí, no plat. No, salmorejo. Plat. Ah, no. Salmorejo tradició. Quina és la cuina que més m'agrada de fora? Sí. A la italiana, no? Que és la típica, sí? Vols menjar sí, pizza, tens... És la italiana? Sí, o l'americana, inclús, l'hamburguesa, eh? Una miqueta d'hamburguesa. Ah? Sí, hamburguesa. Vale, per tant, l'americana. Estàs intentant sí, de convèncer tu cap al teu equip? No, o perquè hem parlat no, de... No, perquè el meu equip no és l'americana, El meu equip no és l'americana. És la italiana, el teu. És la italiana. Postres preferides? Hòstia, és que sóc tan bàsic. A mi el iogurt m'encanta. Un iogurt? Un iogurt. Sí, amb trossets. Saps què faig? Compro xocolata negra. És que és jo també ho he fet, això. I si fas trossets i la tires a dins. Ho he arribat a fer amb la boca i tot, una miqueta. Jo ho faig amb la boca. Jo, cada dia. Sí. Ah, i ho torneu a llançar. Sí. Clar, però si m'ho menjo jo, què més dona? Us podríeu comprar un ratllador. Us podríeu comprar un ratllador. No, és que m'agrada el trosset. I si tens dos a la boca, què fas? En guardes un per la següent cullerada. Sí. No havia verbalitzat mai. O si no havia... Uau, estic fort. De la vergonya. No ho intenteu a casa, això. No, sí. Bueno, una miqueta sí. No, notareu que la teva saliva porta un mal gust. I també ho pots fer amb la marmelada. També ho feu amb la marmelada, de fot... No. Vale, última pregunta. Iogurt amb trossets teus de la boca de xocolata, increïble. Últim plat abans de morir. Ah, aquí sí que vinc. Salmorejo amb carn arrebossada. Hòstia, molt bo. Ara sóc jo qui aplaudeix. Ara sóc jo qui aplaudeix. Sabeu què passa? Un dia la meva mare va fer pit de pollastre arrebossat i el meu pare va fer salmorejo. I sempre és com que la cuina és molt petita i està... Tira cap allà! I un tros de carn arrebossada va caure al salmorejo. I tu que hi xupi-xupi? Cap problema. Acabem d'inventar un plat. Vinc. I vaig menjar-m'ho. No puc menjar-ho separat. Així Ferran Adrià va fer el bulli, vull correcte, dir, inventant... Tu, doncs ja està. O sigui, ara tinc ganes de provar-ho. No, és que no vols provar-ho, perquè no carn pararàs. Carn arrebossada amb salmorejo, eh? És Junt, el meu sopar de l'estiu de totes les nits. O sigui, totes com, les nits. Queda com el rebossat... Sí que has de fer esport. Sí que has de fer esport, sí. Correcte. Sí que has de fer esport, perquè si és el sopar de totes les nits. Sí, sí. Ets una bèstia, eh? I una tonyina, també. Més preguntes. Som. Més preguntes que tinc al cap. Tu imagina't ara que l'Andrea i jo
venim a casa teva. Tu ens has, tu ens has convidat. L'haurem d'avisar. Perquè... Sí, no, no, ell ens ha avisat. No, no, jo... Ens comença a mossegar els iogurts i no, però... el xocolata. Tu ens has dit... Teniu carinyo. No, no, i ara passaré jo... imagina't, no?, que tu dius, no, m'heu caigut molt bé, vull que vingueu. Que no passarà, però bueno, sí. No, no passarà. No, és que no ha passat fins a... Portem, què? Segona temporada? No, segona ningú ens ha convidat. Ningú ens ha convidat a casa. Ja ho faré, ja ho faré. Ja ho faràs, no? Llavors, nosaltres portem Estrella d'Am, però Estrella d'Am per... O sigui, ens diràs per tres neveres, sí. Vale? I una miqueta de vi, que la Marta ens hauria dit, mira, porteu aquest vi, que quedarà bé. Porró, eh, a partir d'ara. Què ens faries per quedar una mica bé? No sé com es diu en català, fajitas. Ah. Sí, bueno. Sempre poso dos paelles, una faig pollastre en trossets... Liscau. Fajita també ets a dir que jo crec que no té traducció. Oi, igual que romesco no en té, no, tampoc. Podem dir que la llepes per posar-la a la paella directament? Ah, no. Tirar-li aigua? No, escupos. Això també és innovador, Andrea. Ja parla abans. Fajita, què hi fiquem, a la fajita? La fajita la faig jo, eh? Amb farina de... Amb farina de cigró. Ostres! És molt senzill. Farina de cigró. Ah, però et fas de massa i tot. Sí, sí, faig... Aquí ens hem de callar. Aquí em callo. Farina de cigró, amb un rajolinet d'oli i d'aigua, tritures, i us queda perfecte allà a la paella. Llavors l'altre faig la carn i l'altre la verdura. I... Això és innovador, de veritat, perquè la fajita, teòricament, és amb farina de blat de moro. No, no, de cigró, boníssim. De cigró. Perquè intento no menjar així salses? Com farina. Fiquem salses? Totes les que vulguis. Què tens? Maionesa, ketchup. Ketchup. I allioli. Ets tan americà. Sí. És que ets tan... Unes fajites amb allioli, genial. Boníssimes, les fajites amb allioli. Qualsevol cosa amb allioli. Això ho anava a dir, està el iogurt amb allioli. Sí, sí, recomano... Si t'agrada el iogurt jo i l'allioli, prova-ho la junt. Poso l'all i l'oli, trituro i després... Sí. Podríem fer una batalla d'Aura Rosel i Miqui Núñez, a veure qui sap menys de cuina i no sabria però, qui guanya. Però el Miqui disfruta molt amb el que fa. Jo sí que m'agrada això. Sobretot és experimental. Sí, no, però és experimental. Jo molt, i sé que m'agraden 10 plats i vaig a fondo. I allà vas. Sí, això és l'important, eh? L'important és viure-ho també, que t'agradi i ja està. No ens hem d'avergonyir de tenir bosses de què teniu? De bròcoli? De bròcoli. No ens anem d'avergonyir. És que tampoc tinc temps. No, això és veritat. Més preguntes pel Miqui. Tenim temps. Tema de menjar quan estàs de gira. Ui, tu mires una miqueta? Molt, molt. Jo, en plan, anem a aquest restaurant, ja que anem a aquesta ciutat, anem a aquest restaurant que m'han recomanat? Ah, no, no. Això no, eh? Ja feia pinta. Això no, això no. Jo vaig al... O sigui, si sé que hi ha una tagliatella al restaurant, o sigui, no es pot dir marques... Sí, es pot dir. Ja l'has dit. Vale, es pot dir, es poden dir. Vaig, perquè sé que allà tenen la pizza de salmó amb... Pizza de salmó. Una pizza de salmó, per favor, Miqui, sisplau. Bueno, ja hem vist algú que el Miqui no sap fer. Amb tàperes, la pizza de salmó amb tàperes, allò és increïble, eh? No, és que no sabé... No sabé. Ulls com taronges, atenció. Això també ho provo demà, demà ho provo. És realment un nen de 6 anys i experimentant amb el menjar. No, m'ha tardat molt perquè hem trobat el punt dèbil de Miqui Núñez, per fi. Sí, per fi. Per fi hi ha algú que no. Tinc les coses... O sigui, jo fui cada dia, eh? Fuet amb Nutella, tu t'agrada. Increïble. Increïble. Miqui, encara s'ha de temps. Estem a temps. Sí, no? S'ha d'evolucionar el teu paladar amb alguna cosa que se'n vagi una mica més enllà. No, el problema és que com sóc hipocondríac i tinc al·lèrgia les nous i les avellanes, clar, sempre vaig a lo segur. T'assegures? No, a lo segur no és una pizza de salmó amb tàperes, no és segur això. És seguríssim que t'agradarà. No, però segur que t'has provat. Però tu ets experiència de la carbonara també segur. No, això no és segur, eh? Aviam, una cosa, però quan tu, per exemple, vas de gira, entenc que sopes, o vull dir sopes, o abans o després del concert, allà sí, mateix. Després. Al camerino. Sí, segur. I sí. Què mengeu? Què demanes? Doncs mira, últimament està molt guai perquè segons quins llocs ja tenen el càtering allà i et deixen escollir com primer, segons i tal. I jo, com sóc una persona que es mira molt a menjar, doncs puc fer un primer de verdura, i un segon amb una miqueta de tall amb tal, i una fruita de postre. Tu sempre menges després dels concerts, eh? Sí, perquè com sigui abans, menjarà tota la primera fila, també. Clar, clar, ho entenc. Allioli. Correcte. No, com allioli. Sí, llavors, escriurem, correcte. Tres fora. De fet, amb el meu grup antic tenim una cançó que es deia Allioli, de totes les vegades que jo... És que, clar, havíem arribat a menjar amb un cubell d'allioli, ens portaven a les festes majors i tal, botifarres amb paper de plata, llavors agafes la botifarra, la mullaves amb el cubell... Sí, un calçot. I t'ho foties a dins. Com es deia aquest grup? Dalton Bank i el Tarkat era l'altre grup. El Tarkat és el que fèiem. Era el bo, no? Era el que quan tenia 14 anys. L'altre dia vaig veure un videoclip que vas penjar d'això, el del bosc. Del Tarkat? Sí. Del Tarkat. Vale, per tant, m'he d'imaginar que el Miqui Núñez, quan surt a l'escenari... No, espera't, quan el Miqui Núñez surt a l'escenari... Vaig fent de pare, vaig... Perquè quan feu allò que marxeu un moment de l'escenari, que tothom ho sap. Tu pensaves que anaven a menjar uns espaguetis o què? No, que, per exemple, no has cantat, escriurem. Ja. Vale? Llavors te'n vas de la... I dius, Miqui... Falta alguna cosa, no? Sí, perquè això de moment és una cosa que sempre... Per què?
Per què es fa? Sí. Per l'ego de l'artista. Vale. Clar, uns aplaudiments. Sí, perquè... I allà no fa res, tu, no consumeixes res. No. Vull dir, ni de menjar ni de res, no, Andreu. Vull dir, no, no, senzillament, no. Potser... Aigua. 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 A més, jo dono el bolo i la meva banda, que són els meus millors amics des que tenim 3 anys... Que maco, això. Foten birra, tal, no sé què. No molta, però sí que beuen birra. Jo no puc. O sigui, jo em foto una birra mentre canto i crec que la vomito. Caos. Sí. Però ara quan toques encara amb la banda de quan sí, era on... amb els mateixos que érem al Tercat. Ah, sí? Com diguis. O sigui, és Miqui Núñez... O sigui, realment no hauria de ser Miqui Núñez, hauria de ser el Tercat encara. Mm. Bueno, ja podràs ficar el nom al Tercat. Ja. Ja. Aviam quantes entrades vens. Correcte, sí. En lloc de Miqui Núñez. Jo agafo jo Miqui Núñez i que... Bueno, és poc habitual, està molt bé. A més, han de ser tots a nivell, no? Perquè si no, tampoc te'n pots anar, no? A tocar, jo què sé, a un puesto molt gran. No, jo vaig sortir d'OT i recordo que una de les premisses que vaig dir va ser una, que volia fer música en català, i segona, que els meus amics de tota la vida havien d'estar sol a l'escenari amb mi. Que bé, tio. Molt bé, un aplaudiment. Sí, sí, de menjar no s'emportaria un aplaudiment. No, aquí però... sí. Estic molt contenta que m'hagi convidat amb el Miqui Núñez. M'encanta. S'emporta diversos dies a la pubilla. Última pregunta que tinc a fer-te. Tu segueixes... Et dona com plaer a les xarxes socials veure com cuina la gent? O sigui, aquests vídeos de TikTok de cuina... Et dona molt de plaer? Mira, jo, quan vaig començar la dieta... m'adormia mirant gent cuinant i sobretot... A mi em dona la sensació que m'alimento una miqueta, sí. Mira, no? Jo quan vaig començar, que ho vaig passar molt malament, vaig dir, menja això. I hi havia un canal que es deia Epic Meal Time. Sí, sí. No sabeu. Sí. Tremendes guarrades. Tremendes guarrades. La lasanya más grande de tu vida. Sí, sí. Tremendes guarrades. Una bandera de lasanya que podies... Ser submarinisme a la lasanya, no? S'inventen coses que no... A Jack Daniels, hi posen Jack Daniels a tot, tio. És la teva... És la seva tradició. La teva tradició, que és l'americana. Clar, però jo, Jack Daniels, crec que no he pogut en meva vida, Jack Daniels. Bueno. El bròcoli, la tonyina, veure què fem avui, iogurt... I sal trufada. Bueno, acabem amb, si et sembla, acabem amb el Miquel, deixem respirar una miqueta i passem al plat fort, ja. El plat fort. El plat fort d'avui... Fortíssim. És fresquet, sí. Perquè venim de dinar. Sí. Venim de dinar allà, de l'Armós. Oh. Quan ha durat la teva siesta després de la rescata? 2:10. He fet una migdiada de 2:10 avui, després de dinar a l'Armós. És aixecat que havia canviat de dia. Era de fosc. Ja, no sabies ni si havia passat ja. Perquè jo faig les migdiades de llit. Jo em tapo, em fico... Et poses pijama? Xandall. Fico xandall. Em trec els mitjons fins i tot. Bueno, m'agrada molt comentar-vos-ho. No, m'ho has dit dos cops. Sí, que t'ho he dit abans. T'ho he explicat. M'ha costat escollir el meu plat fort. En realitat he apuntat dos. Jo en tinc un, claríssim. Carxofa amb vieira i aquell ragú extraordinari que hem menjat. Sí, bueno, o el ceviche de llobarro... Mira, doncs no coincidim avui. Salvatge. No, pues ja ho sabia. Quin és el teu? Les cloïsses. Les cloïsses, eh? Les cloïsses amb pèsols i faves. Això m'agradaria. I rap. I sucar pa. He sucat pa. Sí. Haig de dir que aquest suquet l'hem fet una mica especial per vosaltres. Ui! Ah, sí? Perquè anava... El tenim a la carta amb sèpia, però com que al final hagi donat a l'arròs amb sapionets, sí, perquè és un producte que molt bo, l'arròs, just en temporada... Et diré una cosa, l'arròs... Ja l'arròs era excel·lent. L'arròs no l'hem comentat perquè al final dirà, va, arròs... He volgut comentar els altres perquè l'arròs va sobrat amb d'arròs. Amb aioli de romaní i d'all negre. I de tinta calamar. Veus? De tinta calamar. A Alejandro, que és de Vilafranca, li agrada aquesta combinació cromàtica i de sabors. Era increïble. Bueno, doncs jo he triat aquest, m'he menjat 7 llesques de pa. Sucant. La gent del costat m'estava mirant, dient, què està fent aquesta persona? Quants dies fa que no menja? I no, havia esmorzat molt bé, a més a més. Alexis, quin és el plat fort per tu de l'Armós? Quin és el plat fort de l'Armós? Quina bona pregunta. És d'aquestes coses, com preguntar-li al Miqui, no, la seva cançó preferida, no? És complicat de respondre. No, el Miqui té resposta per tot absolutament directe. Plat favorit, Salmorejo. Quina és la teva cançó favorita? Salmorejo. No cançó, Salmorejo. Dos homes. A veure, no, a dia d'avui probablement em tiraria cap a aquests pasolets i faves, però perquè és època. Perquè és època, clar. I els cigrons aquells que ens volen a taula al voltant... Amb l'Andreu, que hem de tornar pels cigrons, eh? Cigrons. Explica aquest plat, sisplau, explica aquest plat. Bueno, és un mar i muntanya, és un mar i muntanya que fem allà, fora de carta, el tenim fora de carta, s'ha de dir. Tot i que el tenim fora de carta des de fa un mes i pico, perquè el va demanant la gent. I és un capipota amb pop i cigrons. És molt fàcil. No falla, no falla. I sucar pa, eh? Són textures que són complementàries, que van bé juntes i...
i la veritat és que té bastant d'èxit. Sí. Sí. Hi ha una espècie de furor pel Capipota, eh? Home. Ara mateix, des de fa anys, a Barcelona, almenys. Ah, hòstia, si més no, a Barcelona hi ha furor. Tu t'agrada el Capipota? Què és el Capipota? Un altre aplaudiment. Quart, ja no puc aplaudir més, és horrorós. És cap de vedella. Cap de vedella. Hipota de vedella? Hipota de vedella, molt bé. Que així queda com trinxadet, com... No, es fan com uns auets, com un estofadet, ah. Eh? I són textures que van des de l'ús gelatinós a l'ho magre. Oh. I no, t'ho recomano. Això t'agradaria molt. Sí, sí, no hi ha xoriço? No hi fiques xoriço? Sí, li posem. Val, bé, sí. Bé. Fiques, mira com ho has identificat, sí, ho veig, no, Andreu? Molt bé. Que tu sí que estàs entrenat, tens el paladar entrenat. Sí, sí. No, no, i la panxa pues, ja fa la seva curva, perquè clar, tant de paladar, però pues, al final la panxa també... També va. Escolta, parlem primer moment de la Pubilla, et sembla? Sí. Tu hi has anat a la Pubilla. Sí, jo he anat a la Pubilla. Jo no hi he anat a la Pubilla. Fa més de 10 anys ja de la Pubilla? Quan sí, fa? Sí, sí, em fa pràcticament 14 ja. Uf. 14, què et porta a obrir la Pubilla? Què em porta? Pues mira, la crisi del 2008, 9, 10. Sí. Del totxo. Pues aquesta crisi sí. És la que em porta a obrir la Pubilla. Ostres. Entro dintre de un despido d'aquests massius que hi havia a l'empresa on treballava. No tenia res a veure amb el món de la restauració, tu, en aquell moment. No, sí, sí, jo estava treballant per una empresa de catering molt gran, treballava per tota Espanya en aquells moments, i bueno, el catering és el primer que va patir, no? Sí. Es va anar tot a Norris, però d'un dia per l'altre, com aquí diu. Aleshores, vaig començar a buscar feina i no... Hòstia, els sous havien baixat a la meitat, mira que teníem un currículum en aquella època, no estava malament, i dic, hòstia, no ens en sortirem. I a mi em va pillar això, pues, que ja tenia pues, uns 34, 35 anys, una filla, una altra filla en camí, dic, saps què? És el moment, ens ho muntem. Valent. I ara, sí, valent, eh? Sí. Sí, i no ho he sigut mai, el de valent. Perquè però un altre compra moment, bitcoins. O valent o boig, que també sí, és una van mica boig, molt, eh? Molt de la mà, els valents sí, i els bojos. Sí. Total, que vaig trobar aquest puesto, que estava a Casquella en aquell moment, i el vam agafar, i des d'aleshores. L'única condició que em van posar a l'antic propietari, amb el qual encara tinc relació, és tu aquí, nen, què faràs? Perquè si has de fer cuina japonesa, no te'l venc. Cuina d'aquesta rara que diu el... Dic, Toni, no pateixis, diu Toni, i dic, no pateixis que seguirem fent cuina catalana, farem cuina de mercat, i serà una casa de menjars. I jo crec que hem complert la paraula. Home, ha quedat com bastant dels pocs de Barcelona, perquè vull dir, trobar cuina tradicional avui dia a Barcelona... I té èxit? Té èxit. Té èxit, què diries tu? En quin sentit? En quant a afluència, tot el del món. En quant a crítiques. També. A repetició de clients. Positives sí. O negatives? Sempre positives. Sempre positives. Positives en tenim. Negatives també perquè és inevitable. Pensa que al final per aquella casa deuen passar... En les èpoques bones, de pre-Covid, passaven 5.000 persones al mes, entre esmorzar, dinar... 5.000 persones al mes? I ara quantes poden passar? I sopar. Doncs ara estarem en unes 3.000 i pico. Déu-n'hi-do. Vam treure taules i tampoc vaig voler... S'havia convertit en un... I aquí has agafat un ritme diferent, sí, no? Sí, totalment. Déu-n'hi-do. Sí. I sí. Fas esmorzars de forquilla, que és una cosa sí. Que aquí a Catalunya es porta... Unes botifarres i uns ous, nen. Bastant. M'encanta. Des del primer sí. Dia fas esmorzars de forquilla? Des del primer dia, ho tenia molt clar. Ho tenies home, molt clar. Home, estan al costat del mercat, sí. T'ho demana, sí. No? Quin tipus, una mica? Quin tipus de client ve a fer esmorzar de forquilla? Muteros. No. Muteros al barri de Gràcia. Muteros, però dels que van a més cupis. Aquests en tenim uns quants, sí. No, a veure, un tipus de gent molt heterogènic. Tenim des de advocats, notaris, tatuadors, actors, molts actors, sí, haig de dir que molts actors. Ve gent famosa? Periodistes, també, molts periodistes. Jo sempre faig la pregunta de si ve gent famosa. Molts. Ah, sí? Sí. Sí, vas sí. Al barri de molts Gràcia. Cuiners, també, molta gent de l'ofici. És que és ben conegut, la Pubilla. Sí. La que, una mica, no?, que et vingui gent de l'ofici, és una mica el termòmetre, no?, d'on estàs, de cap on vas. És la gent que gaudeix. Quan veus un japonès a un japonès, no? Sí. Sí. D'aquests també en tenim. A l'esmorzar de forquilla, la veritat és que també ve molt turista. Però escolta, no parlem tant de potser de la Pubilla, perquè la Pubilla és una cosa que té molt de recorregut, és una cosa que va sola, és una cosa que pràcticament no n'hem de fer ni publicitat, perquè va sola. Va sola. Però veus? Fa un any decideixes obrir dins del mercat de la Llibertat sí. L'Hermós. Sí. Diguem que decideixo recuperar una barra de degustació de peix i maris que ja hi era, que pertanyia pues, a una família que tenia una parada de peix que anava de paret a paret, era una parada immensa,
I allò amb el Covid queda tancat. Aleshores, pues, bueno, com que tenim molta relació amb la gent de dintre del mercat, pues, algun d'ells ens van venir a demanar que, sisplau, agaféssim. O sigui, van venir ells, no vas anar tu? No. Jo en aquell moment no tenia cap mena d'interès en fer-ho. En complicar-te, ja tenies l'extra bar en aquell moment. Correcte, sí. Ja tenia més problemes dels que volia assumir. En tot cas, al final em convencen. I la veritat és que haig de dir que em feia gràcia que fos un concepte com tan acotat, no? Jo sempre crec que cada local ha de tenir la seva pròpia identitat. Així com la Pubilla és més esmorzar, Forquilla, crec que és el que el diferencia més, cuina catalana. En aquest cas era la cuina de peix i marisc, no? I seguint una mica el fil conductor del que és la cuina catalana, no? I tu trobes que hi ha aquí tradició de peix i marisc, aquí a Barcelona? A Barcelona, sí, molta. Però ho relacionem també amb gastar-nos molts diners, no? A l'hora de pensar en marisc. El peix i marisc sempre és com... Sí, com una cosa d'idea de celebració, idea de gastar-nos... Vale, és que aquí hi ha, diguem-ne, dintre la cuina del peix i marisc hi ha el que és el producte tal qual, vale? Anem a fer unes gambes, uns escamarlans, uns musclos, unes cloïsses, unes navalles. I això és producte, això és tirar-lo a la planxa i això. I això és, quasi no entra ni dintre de l'etiqueta de cuina, d'acord? Ho tenim, perquè ho has de tenir. I això és el marisquito, no? Que ens agrada a tots picar una miqueta, no? Com una entrant, compartim la gambeta, tu ens sucla el cap, tu no sé què. Les ostres, el Miqui, no? I això és una part que és la part que pica, diguem-ne, no? Ja. També hi ha peixos excel·lents que et pots fer menjar a la planxa, doncs un mero, una tonyina, tal, una ventresca de tonyina. Això doncs, també pica, perquè són peixos que hi ha demanda i n'hi ha poc i al final els preus pugen. O un llamàtol, una llagosta, ja no n'hem de parlar. I després hi ha la cuina marinera nostra autòctona, que és aquí on jo volia que hi hagués una representació d'aquesta cuina. Antigament, en els nois que ho portaven abans, no hi havia cuina de xup-xup, diguem-ne. De sucar el pa. S'anava per una cosa molt més àgil, un servei més àgil i tal, i a la cuina de xup-xup pues, no t'ho permet tant, o no tantíssim. Nosaltres tenim molt preparat, perquè cuinem a base de bases, no? Ja fetes. Una picada, un sofregit de tomàquet, un sofregit de ceba negra i un fumet, amb això pots fer tot el que vulguis, no? Però sí, volia que hi hagués aquesta part de suquets, de la nostra cuina marinera autòctona. Però has hagut igualment d'adaptar la carta a una cuina molt petita de paradeta de mercat. Sens que dubte. Teniu un dos foc, dos fogarrets, una planxeta i un forn. Ja ho he vist. O sigui, has de tenir-ho tot molt ben controlat. També pensa que només són 15 taburets i també pensa que no, nosaltres tampoc, com que no som de floritures, de tombarelles, de focs artificials... De les coses farificades. Està molt bé. No? Això és que al Miqui li agradaria molt. Tampoc necessitem molt més. Però necessites una bona organització de tot. Sí. Sobretot necessites un tio que sàpiga cuinar. I ara, com a mínim, el tenim. Quantes paelles tens? Quantes paelles? Jo tinc dues paelles a casa, amb dos focs, tinc dos focs i dues paelles, i sempre estan brutes. Quan tens 15 persones sentades en dos fogonets... No, pensa que tirem molt de planxa. La planxa treu la necessitat de tenir molta paella. Està bruta fora, no la vull. Tenim més cassonets que t'ajuden a fer el suquet i tal. I paelles enteses com a tal són paelleres per fer els arrossos. Però tinc dues o tres paelles de ferro i ja està. Tu l'altre ho fa la planxa i ho fa... Has comentat que tens 15 tamborets, per tant, tu no tens taules, tu només tens barra. Sí. I a Barcelona les barres... És segur que hem parlat avui. Ho parlàvem amb l'Andrea. És una cosa que ens tira enrere a Barcelona, quan et diuen, només tenim, per exemple, no, taules no tenim, només tenim lloc avui a la barra. I dius, no, ja aniré a buscar. Normalment, a Madrid, per exemple, no per ficar l'exemple de Madrid, perquè ho diu, ficar l'exemple de Madrid, però l'he de posar, ara l'he de posar, no passa res. Taules buides i la gent a la barra. I la gent a la barra. No, què els hi passa? I 8 persones en un metre quadrat a la sortida de cambrer, a més, que es posen a la sortida de cambrer, però si estàs sortint al cambrer, tu allà menjant la tapa, la gent ho entén aquí a Barcelona. Barcelona, tu t'estàs veient... Haig de dir que sí. Ho entén, sí. Sí, cada cop hi ha més gent de barra. O sigui, tu has vist gent menjar dreta en el teu establiment? A més, és gent que li agrada afirmar-ho amb contundència. No, és que jo sóc de barra. Jo sóc de barra. Mira on treguis de la barra. Sóc de barra. I m'agrada estar dempeus. Parlàvem si al català li costa tenir davant el cuiner, perquè sí que vam acceptar-ho amb el tema de la taverna japonesa, que era com, ai, ens cuinen davant nostre. Sí, show cooking. Un show cooking d'això, però a l'hora d'un restaurant de tradició catalana, doncs sembla que t'hagi de costar més. I parlàvem si era una qüestió de que ens fa vergonya tenir gent davant o per què. No, genera curiositat i la gent, la veritat, que li agrada estar bastant a prop del cuiner. De fet, on estàveu vosaltres avui asseguts, hi ha aquell corner, aquella... que
cantonadeta. Molt bo aquell... Aquell privat... Ara sí. Que parlàvem no, és que tinc una cosa, si aneu a l'Armós, demaneu aquell... Aquella cantonadeta esquerra. Perquè... Demaneu el racó. Miqui, quan tu hi vagis, perquè hi diràs. Sí. Home, està claríssim. A més, no et veurà ningú. Si et poses no en aquell racó, no et veurà ningú. No vindrà una senyora a dir-te la meva filla vine. No, fa 12 anys. Diuen, però sí. No, però no... Però sí, en aquest cas tens l'angle perfecte, perquè veus la cuina de canto, no? I veus exactament tot el que fa, com es mou. Sí, tens gana, eh? Hi ha una certa expressió corporal, és una dansa, també. Veure un cuiner treballant, no? Té una gràcia. És com veure com un formiguer, no? Com es mouen les formiguetes, doncs això és una mica dels cuiners. La meva àvia era cuinera. Què? I ho dius ara? Home, per favor. No em va ensenyar res, no? Realment no va traslladar res. Tenia un bar a Terrassa, es deia Bar Cervantes, va venir a Andalusia, de Nova Gartella, i ella va ser la primera que va portar el morro de porc a Terrassa, perquè la gent anava de Terrassa allà a demanar-se la corteza de cerdo. Pensava que anaves a dir que era la primera que va portar el salmorejo. Que també. La teva àvia era... I portem 50 minuts, segurament, de programa, i ara has dit, calla, que la meva àvia... I he parlat de l'hotel i fuet, però ara de cop resulta que... I quin és? Tu recordes el millor plat que et feia la teva àvia? Salmorejo. Salmorejo. Salmorejo, no ho puc creure. També feia com es deien aquelles patates? Feia unes patates... Mojete de patates, pot ser? Mojete, clar. Mojete no sona gaire bé. Mojete de patates. Era com patata que estava com mullades amb ous bullits alhora i estava tot com trencat. Llavors, era increïble, mojete de patates. Que no fos una truita de patates que no li havia quedat bé. No, home, no. Era una font. El pebrot fregit m'agradava molt, també. Tot era fregit. Una última pregunta molt ràpida. Sí, dos. És que m'interessa molt perquè trobo que tens tres tipus de restaurants molt diferents a Gràcia i durant molt temps... Com, vull parlar dels clients, del servei. Com ha canviat la gent? Ha canviat la gent? Ha canviat l'actitud? Ha canviat la manera de demanar? Et refereixes a la clientela en general? Sí, en general. Com ho radiografiaries tota aquesta gent que passa per allà per Gràcia? Si ho planteges pre-pandèmia, post-pandèmia, sí que jo crec que sí que hi ha hagut un canvi. Ha canviat, jo crec que sí. El canvi més notable, si voleu, o el que és més fàcil de percebre, són els horaris. O sigui, ara la gent, inclús els locals, van a sopar molt més d'hora. Gràcies. Això t'agrada molt bé. A les 10 de la cama estès. Sí, hi ha hagut com una adaptació, no? Ens hem europeïtzat en els horaris, també, a l'hora d'anar a sopar. A l'hora d'anar a dinar, doncs, bueno, sí que és veritat que també hi ha bé més d'hora. O sigui, 8, 2 quarts de 9, la gent ja pot venir... Sí, i després hi ha una certa alegria a l'hora de sortir, la gent té ganes de sortir a menjar fora. És que ens van avorrir molt, la pandèmia. Certament, sí. Ens van avorrir molt. Algun plat? A mi sempre m'agrada fer aquesta pregunta. A l'Armós, que no hagi funcionat, que tu hagis dit, hòstia, jo semblava que sí, no surt. Fracassos. A mi m'agraden molt els fracassos. De veritat, és veritat. Experiments que no surten bé. Al Miqui no li he preguntat una cançó que es pensava que ho petaria i no ho ha petat, i després t'ho pregunto. Perquè jo ja sóc un fracàs. No, tu un fracàs, Miqui, mira. Però algun plat que diguis, hòstia, em pensava que això aniria bé i no demanava ningú, o no agradava. No, si no has tingut fracassos, m'ho dius, eh? No, és que em costaria dir algun fracàs a la meva vida. Uau. I si en he tingut, ja me n'he descuidat, perquè intento oblidar-los l'abans possible. Clar, això està bé. Tot això és absolutament fals, tot el que heu de dir. Ah. Però, bueno, en tot cas. No, m'ha funcionat tot molt bé, tot el que oferim. A més, fem una oferta que va canviant. Sí que hi ha coses que em sorprenen. O sigui, per exemple, la idea inicial, que això potser sí que és una cosa que només als catalans ens costa una mica més. O potser en aquell mercat no acaba de funcionar. Què? Que és la peça gran del peix sencer. No? Ah, vendre't una peça de quilo o de quilo i pic. Un turbot, allò que dius. Exactament. Mira, avui n'hem venut un, però ja perquè ens l'han encarregat. Però avui ens l'han encarregat. I això abans ho volia tenir tots els dies. Pues avui tinc una lluerna, avui tinc una escòrpora, avui turbot. Tu volies fer com el País Basc. Sí, exacte. Tu volies fer com el País Basc. Exacte. Sí, perquè admiro molt la cuina del País Basc, a més hi vaig estar treballant un temps, i la veritat és que m'encanta. Vull dir, els turbots surten tot el dia. Però és veritat que el que dèiem abans de preus, no? Això són peces que al final se'n van una mica de preu, certament, que al final tampoc menges tant, i que sí que és veritat que val la pena fer-ho si tens una brasa xula i tal. Si tens molt reduït. La platja i el port, doncs li treu una mica d'encant. Aleshores, això sí que ets a dir que pensar que funcionaria i no. Última pregunta que tinc a fer-te. Plans pel futur? Plans pel futur. Obrirem alguna cosa més? No. Gràcies. Per favor, no, sisplau. Tancarem alguna cosa?
No, de moment, mentre funcioni tot, anirem fent. De moment fent. És sostenible sí, tot, eh? Sí. Les tres coses, tu sí. No dorms, sí, no... Sí. No... No, en tot cas, també s'ha de dir, o sigui, tots els que ens dediquem... Bueno, això passa en tots els oficis, no? Però en el de la cuina especialment. Perquè funcionin aquests petits negocis i funcionin bé, i a més perdurin en el temps, o comptes amb gent molt motivada i molt capaç, o no tan surts, o sigui, fora. Jo sol no fotria una merda, vamos. Yeah. Dit clar i català. Necessites gent al teu voltant que t'ajudi a sostenir el nivell, la qualitat, i sostenir vol dir augmentar-la, perquè si vols mantenir-te, al final el que acabes fent anant darrere. No? Yeah. I això sí... Quantes persones ens has dit avui que teníeu a la Pubilla? A la Pubilla som 16, sí, ja hem sigut fort, 18. 16, és empresa, eh? És empresa, ja. Ja són 16, empresa, sous, 16 famílies, sí, no? Que diu la gent. Sí. Escolta, tanquem el plataforma. Anem a veure què ens porta avui David la Marta. Vi a taula. Marta, què? Què tenim avui? Avui parlarem de varietats de raïm, ¿vale? Que és un tema que trobo que és molt interessant i que m'agrada molt. Garnatxa. No? Molt bé! Mira, ara fa el xulo. Què? Bravo. És l'única paraula que sé d'aquestes. Ja està, no? Miqui, venim de tu, que sàpigues que garnatxa és una varietat de raïm, m'agrada molt. Aviam, qui que ens posa? Venim de tu, Lidi. Ordenem-ho. Llavors, per plantejar una mica què són les varietats, no? Al igual que doncs, hi ha varietats de tomàquet, tenim el cherry, el pomet, el Montserrat, de panxa, etc. Doncs de varietat de raïm també n'hi ha moltíssimes de diferents. Per exemple, garnatxa, chardonnay, cabernet sauvignon, albariño, tempranillo, verdejo, no? Tot això són noms de varietats de raïm, vale? Que estic segura que més o menys sonaran. Vale? Sí. Són varietats, no són ni zones ni estils de vi. El Miqui vale? Se'n al cap, ara mateix. Sí, és que molta gent confon el verdejo com amb una zona i no. Ja. No, verdejo és una varietat de raïm. Vale? Llavors, segona cosa molt important, que no hem d'associar varietats amb millor o pitjor qualitat del vi. Vale. És a dir... Important. Perquè un vi estigui fet de cabernet sauvignon no vol dir que estigui l'hòstia molt més bo que un altre. Sona guapíssim, eh? Sona molt bé. Cabernet sauvignon. Costat 200 euros en poder. Perquè... Ja, exacte. Pots trobar-te un cabernet de puta mare i un cabernet que sigui imbevible. Val. Va, llavors no us guieu com per una varietat que sigui millor que una altra, vale? Perquè la qualitat d'un vi doncs, depèn de la qualitat del raïm, com s'ha elaborat, etc. Llavors, dit això... Al món hi ha moltíssimes, però moltíssimes varietats de raïm. N'hi ha, de fet, n'hi ha 10.000. Què? Vale? 10.000 varietats. D'aquestes, 1.300 aproximadament s'utilitzen per fer vi. Vale? És a dir, que la resta són varietats, però no s'han fan vi. Per les campanades. No? Sí, I llavors, però el fort és que de totes aquestes, a les 1.300, només són 33 les que monopolitzen el 50% de la vinya. O sigui que trobo que és una dada molt bèstia, no? Sí, molt reduït, ja, no? Quin percentatge és això? És molt baix, eh? Molt jo ara te'l calcularia, si tingués un dia bot, el calculava. Com la gent que parla català a Barcelona, sí. Més o menys. Sí, més o menys. Oi? Sí. Llavors trobo que és molt fort. I, per exemple, aquí a Catalunya, doncs tenim 61 varietats per fer vi, vale? Que són bastantes. Sí, són moltes. I sí que és veritat que d'aquestes tenim unes que són pròpies, no? Que són com nostres, tradicionals d'aquí, de Catalunya. I llavors això mola doncs, perquè fa que els vins fets amb aquestes varietats doncs, tinguin una singularitat i siguin especials per sobre doncs, d'altres varietats doncs, que n'hi ha moltíssim a tot arreu. No? Sí, perquè són al final, nostres, les que diràs ara. Seran... Sí, són tradicionals que són d'aquí. Jo vull una pregunta, sí que es poden quan trobar potser a altres llocs, però són Jo vull una pregunta. Sí, vull dir, vale. Una pregunta molt important. Llavors, això ho dic perquè, per exemple, tu pots fer un chardonnay al Penedès, que pot estar molt bé, però és que chardonnay n'hi ha a patades. Clar. Doncs anem a tirar anem a per les varietats. Anem a casa. Tirem del nostre, tirem del nostre. Chardonnay. Llavors, aquestes són algunes... Francesc, ets un francès. Algunes de les varietats nostrades que val la pena que coneguem. Vale? Diré tres, però n'hi ha moltíssimes. Tres. Per exemple, el picapoll. Us sona? Oh, sí. Picapoll. Molt bé. Uller del Mas té picapoll. Sí, té. Sí, molt bé. Molt bé. Bueno, calma't, Miqui. Miqui, ara sí. Sí o no? Oi que sí, que és picapoll. Que ha fet un anunci, per això. No. Perdó, però vull dir, és que vaig anar l'altre dia i em van dir... Sí. Jo vaig pensar, tira el vi. Perquè el Vidal Mas és un celler que està al Bages i el Picapoll, sobretot, es troba al Pla de Bages. Bueno, vale? Ja. Portem una medalla, ara portarem una medalla. Un vi que mola molt de Picapoll és el Picapoll que fa vins a Badal.
Home. Que està superbé, vale? És els del 3.9, no, els Abadal? Ah, exacte. Mm. Que m'agrada molt el 3.9. Ara que esteu tots ara aquí una miqueta amb la feina feta, és negre, eh? El 3.9 és negre, sí, és negre, eh? Sí, que van fer una tasca espectacular de recuperació de la picapor, sí, i de posar-la en el lloc que es mereix. Clar, és que darrere totes aquestes varietats hi ha una feina com dels viticultors de recuperació. Llavors, clar, com a consumidors, està molt bé que apostem també per aquestes varietats. Per tant, picapoll. Llavors, una altra que mola molt és la Morenillo, que és una varietat negra que es troba a la Terra Alta, principalment, vale? I també s'està recuperant. Fa referència, que això fa molta gràcia, al diminutiu de moreno, vale? I això és perquè els vins fets amb aquesta varietat és com que tenien poc color, llavors n'hi deien morenillos, vins morenillos. Vale. Esperava un bitxo, eh? Sí. Jo també, estava preparada. Sí. Ens hem sortit. Sí, oi? Llavors, un vi de Morenillo que m'agrada molt és el Templari. Però com es diu Morenet? Sí. De Bàrbara Forés. El coneixes també? Sí. Tio. Carai. Que us heu parlat abans de venir? No. Però si només has dit dos vins i els conec. Triqui-triqui. Triqui-triqui. Triqui-triqui ràpid, eh? Bàrbara Forés, vale, que és un celler de Terra Alta que ho fan superbé. I, de fet, elles, al Templari, n'hi diuen vi vermell, vale? Perquè seria el color que té el vi, que és més vermellós, més aviat que negre. I llavors una altra varietat que està molt xula és la Carinyena Blanca, vale? Que també en tenim superpoca, que fa uns vins espectaculars. Sobretot a Catalunya la trobem a l'Empordà, tot i que és una varietat que també es troba al sud de França, vale? Però a Catalunya la tenim principalment a l'Empordà i també n'hi ha al Penedès, una mica al Priorat, vale? Que de vegades doncs, també s'està fent una tasca de recuperació. Bé, bé. I d'aquest, un vi que mola molt i que segur que el coneixes perquè vaig dir que hi has anat, és el Solista número 9 de Mas Geli. Sí. Sí, clar. Alerta, Miqui, 3 de 3. Sí. Hòstia, Miqueta, estàs molt content, eh? Estic supercontent perquè no tinc ni idea de vins. És que no tinc... No tinc ni punyetera idea. El meu pare... El meu pare... El meu pare... Ara diràs, el meu pare és sommelier. No. El meu pare s'enfada amb mi perquè demanem un vi... Quin vols? Dic, vi. Clar, però a veure, que si no en saps... Jo també m'enfadaria. La veritat és molt gran. És molt gran. I el meu pare fa com... Es para, l'olora una mica, mira contra... El de 38 euros. Clar. Ah, el car. A veure, una 38. Altra opció és, car, és demanar assessorament al sommelier. Sí, per això està rastrellat. És molt bona gent, no ens ha de fer por demanar, perquè a vegades et fan descobrir coses que no et demanaries i coses que estan molt bones. Sí, clar. Llavors, a part d'aquestes tres que hem dit, doncs això, que n'hi ha moltíssimes, fantàstiques, com el Xarel·lo, el Mandó, Pirenes, Selma, Mandó, Parellada, Forcada, Sumoll, Garnatxa, Peluda, que fa molta gràcia. És un nom estrany. Sí, Peluda, perquè sota la fulla li surten com uns pèls, com uns pelitos. Vale. No era un i llavors n'hi diuen carnatxa... No, l'aranya, però... Miqui... Carnatxa... Em callaré, ja. Garnatxa peluda és un joc, vinga. No. Llavors, amb tot això... O sigui, estrany el joc, eh? El resum seria que no us quedeu amb el Verdejo, el Chardonnay, el Tempranillo, Merlot, que n'hi ha que estan molt bé, però, ostres, siguem una mica curioses, anem no? A casa, anem a casa. A reivindicar les nostres varietats. Picapoll, Morenillo, Carinyena Blanca. Sí, Carinyena Blanca, Trapat, bueno, totes les que sí, dit, eh? Sí, el Trapat és espectacular, és també. És brutal, que la conca, no podem marxar sense parlar del Trapat, tampoc, sí, eh? Molt bé. Sí. Que és com la Pinot Noir catalana, eh? Totalment. Bueno, això diuen. Totalment. Salvant enormes distàncies. Andrea, aquí tothom en sap molt de vins, eh? No, estàs quedant enrere. Jo me n'estava amb el curro de l'altre dia i gràcies. Estàs quedant enrere. Molt guai. Llavors, això, anem a apostar per les nostres varietats, anem a descobrir coses, no ens faci por sortir una mica de la zona de confort. Jo ara demanaré un garnatxa peluda, que veuràs tu. Molt bé. Un garnatxa peluda, sisplau. Són com tots raïms amb pèls de sota. Saps? I el cambrer. Ens ha tocat l'especialet. Que has tingut 6 vegades Covid. Exacte. I, bueno, per acabar, que si us mola el tema de varietats tradicionals, etc, hi ha un llibre que es diu Vins autòctons, del Lluís Romero, que està superbé, que hi ha molta informació sobre com de l'origen, origen del nom, extensió, particularitats de les varietats. És un llibre que a mi m'agrada molt. Vins autòctons. Vale? I res, que pues, demaneu-vos vins de casa nostra, vins de varietats nostres. Sortim molt més intel·ligents, de lo que hem entrat. Jo he après molt, també. Després de la secció de la Marta, però tanquem els vins i obrim la cultura. Cultura pop. Andrea. No, el Miqui no pot... Ara, el Miqui... És que en sap, diu que es quedaria 3 anys sense veu i no ha callat encara. Oh, és que m'ha d'apagar el micro. No. Si t'he portat perquè parlis, Miqui. Va, recomanació. Aviam. Escolta, no sóc gaire fan dels llibres de receptes. Això ja t'ho dic. Ja gaire... O sigui, no em regaleu llibres de receptes perquè no sé cuinar. Sóc un Miqui 2. Recordem que jo faig talls de xocolata sí, també per iogurt. Claro. Aleshores, també trobo que és bastant ofensiu regalar llibres de receptes perquè, bàsicament, estàs dient cuina'm. Cuina'm. Cuina'm,
coneix a cuinar-me. Clar. Aleshores ho trobo ofensiu. Però, entenc que la gent que té la mà trencada amb aquestes coses li faci gràcia. Vale, ara llibres, aquest llibre de receptes de Carme Ruscalleda. Carme Ruscalleda té noves receptes encara a fer? Sí, efectivament. Però és perquè l'he portat, perquè vaig només obrir... Molt bé, Carme Ruscalleda. Vaig trobar una recepta que és ramen a la catalana. Tu saps que aquí vam fer una declaració que volíem més escudella. Més escudella i menys ramen. Què ha passat? Que ara hi ha un senyor fent escudelles i no sé què, quantos. Jordi, nosaltres tenim aquí una mica de... influència, jo crec. Una mica no, tota. Vull dir, en Jordi Vilà... Tot m'ho vaig veure com que... No, en Jordi Vilà ens va escoltar i va dir... Jo vaig veure una idea de negoci bastant forta, que era, comencem a fer escudella i prou ja de restaurants aquests de ramen que estàvem fent el monyo. Prou. Però la Carme trobo que ha fet una cosa molt bona. Li dius Carme, tu ja? Sí. Carmeta. Mira la Carme, que està aquí a la portada. La Carme, o sigui, de cop ha fet un ramen a la catalana que barreja cansalada de bacallà, rossinyols, i també li fot salsa de soja i ratafia. No em diguis que no és increïble. Joli! No em diguis que no és increïble. Molt bé. La ratafia aquí? La ratafia... Pues, és com el Jack Daniels a la cuina americana. Ratafia a tope. No? Així com... Estàs anant de menys a més. Bueno, sí, totalment. Molt bé, molt bé. Per tant, la Carme... un moment, és tapa dura, diguem-ho això. A mi, la gent que no ens agrada els llibres, això ens agrada molt. No, hi ha molt bona... Dibuixos grans. Hi ha dibuixos grans, fotografia molt gran, i per mi hi ha una cosa important, que és receptes de tradició, cosa casolana, però una mica revisada, que ella hi fa, i aleshores, de cop hi ha uns macarrons de mar i muntanya amb calamar i botifarra crua. No, hi ha una botifarra de perola amb festucs. Mira! Miqui, sisplau. Endavant, Carme. Amb això. I de cop et fa uns tacos de mongetes del ganxet. Molt bé. No, és que està bé. I després també té moltes opcions veguis, crec que s'està adaptant. Sí. L'única recepta que jo he fet aquí són unes carxofes al microones. Perquè només necessitava escarxofes, microones. Vull dir... Jo l'he fet sempre així a casa. No, és que clar, vull dir, cada un agafa el seu nivell, no? Pues aquest és el meu nivell. I aleshores, gràcies, Carme, ets la millor. I el llibre es titula Carme Ruscalleda la paella pel mànec. Aviam si un dia veu. Consells i receptes per cuinar bé i millor viure. A mi m'agradaria molt que vingués un dia. Mira la que m'acaba amb les figues i això. Home, si ha fet un ramen a catalana amb ratafia... No, i li he fet una publicitat ara que vendrà tots els llibres del món. Home, i tant. Ara llibres, no, de veritat és un bon llibre. També us dic, ojo quan regaleu això. És que també em sembla ofensiu regalar això perquè... A mi em faria il·lusió. A tu et faria il·lusió? Sí, si no saps què fer... Encara que cuinis increïble. Sí, mira, te'l regalem. Ara mateix. En sèrio? Sí, però tu creus que puc anar un dia i em faig el ramen a la catalana? Ara va i ploro. Tu creus que em faig un dia el ramen a la catalana? Clar. Sí, és que volia mirar si té fideus o no el ramen aquest a la catalana. Sí, clar. Ara ens el mirem. Ara ens el mirem i cuines per... Jo, per Nadal, a la meva família els he dit o em regaleu llibres de cuina, si són de receptes també, o ganivets. No vull res més. Jarseis, mitjons, coses d'aquestes. La gent de cuina són molt de ganivets, és veritat. Són molt de... És que el ganivet bo s'acaba... Sempre hi ha un ganivet bo a totes les famílies. El que talla. I encara que sigui bo, es gasta. El ganivet es gasta. Ho vas esmolant... El que talla. Doncs, avui molt bé. Molt bé. Vull dir, una recomanació. M'ha fet il·lusió, fer aquest regal. Li ha fet un regal. Recomanació-regal? Sí, al final nosaltres... La casa és grossa. La casa Time Out és enorme, llavors no hi ha cap problema. Tanquem la cultura. Tanquem la cultura i obrim ja la propina, va. La propina de Time Out. Miqui, quan hi ha els separadors és important no parlar, eh? Ah, disculpa, pensava que... No, no, Riqui. És igual. Pensava que no se sent, no? Això és la ràdio. Això és la ràdio. Això és la ràdio. És que m'agrada molt el menjar i vull compartir coses amb una persona professional. No amb mi, no? He dit amb una persona professional. Aviam, va, acabem ja, que anem a recomanar restaurants, anem a parlar de restaurants, de noms propis, perquè la gent pugui anar, que això a la gent li agrada molt. No sabem si la gent estarà, sí, tu sí. Saps? A mi m'ho diuen, a tu no? No. Bueno, perquè cadascú té el seu target. Aviam, com que avui hem anat a dinar amb l'Andrea a la barra de l'Armós, que crec que ho hem dit 350 vegades, però per dir una altra vegada no passa res, i hem anat a la barra, que és una cosa que costa una miqueta a Barcelona que la gent hi vagi. Llavors, avui... recomanem restaurants per menjar a la barra. Per menjar a la barra. Comença tu, Andrea, perquè així ells poden pensar una miqueta. Aneu pensant. Jo hi ha un restaurant que encara no he anat, però el tinc marcat amb subratllador fluorescent al meu mapa de restaurants de Barcelona, que és un mapa que cada dia creix més. Sí. Però, en fi, aquest és el vis-a-vis que hem parlat tu i jo, que és l'Eduard, està ahí sol darrere la barra. En aquest cas són 8 comensals, són 8 tamborets, i ell cuina...
al teu davant i ell prepara els plats. Jo conec la seva parella, que és la Marla, que també és una sommelier excel·lent. Okay. M'ha parlat molts cops d'aquest restaurant. En realitat és un advocat que un dia decideix obrir un restaurant, eh? És fort, això. Està guapo, això. És fort. Em moro de ganes, perquè sé que en aquest cas sí que serà veure com una espècie de performance gastronòmica. Jo m'ho imagino com anar al teatre. Una persona que et fa... Crec que sempre estàs com criticant-me que jo recomano restaurants cars. Crec que aquí anem a car. Aquest és car. Estan 70 i 80, però 70 i 80 comparat amb el teu tiquet mitjà no és car, eh? Però 70 i 80, vull dir, perquè tu normalment recomanes coses de 25-30, sí, llavors bueno, però que la gent sàpiga... Trobo que anar a un restaurant a Via Gusta, a Montaner, sí, i que estiguis... No, són 8 persones assegudes a cada servei. És... Està molt bé. Està molt bé. Hem d'anar, no, però el que demanaré en aquest cas és una mica d'ordre. Sí, primer tu i després els altres. Que vagi darrere meu, perquè sempre està ple, Déu meu. Primer col·lapseu l'Armós, després col·lapseu el vis-a-vis. Miqui, tu en tens algun? A veure, jo recordo, quan era petit, però crec que està tancat ja. Molt bé. Ah, perfecte. Anirà molt bé, això. Però el recordo molt de carinyo. El bar Cechús, era el bar Cechús, que estava davant de casa meva, allà. A Terrassa estem parlant? Òbviament, no, és que no dic... Bar Cechús? Bar Cechús era el bar d'una família... Potser està tancat ja. I és l'únic lloc on jo recordo bé... com dinat de veritat a la barra, amb tal. Però sí que és cert que fa no gaire vaig anar a un restaurant on, mentre esperàvem la taula, el servei de barra va estar molt bé. Hi havia una persona encarregada per la barra. Només barra? Sí, que estava com només allà. Saps el nom? Cantorrella. Cantorrella? Mata de pera. Mata de... Cechús tancat permanentment, segons Google Maps. Bon flan... Bueno, és el bar generosos, cobert de nata, eh? Davant de la plaça de Can Palet. O sigui. Anem a veure el de Mata de Pere un moment. Sí. Quin és? Cantorrella, Mata de Pere. Cantorrella, Mata de Pere. Allà es pot menjar a la barra. Cantorrella. Hòstia, no m'ho... Sí. Jo l'altre dia no vaig menjar a la barra, però un dia vaig haver d'esperar... I a la barra et van tractar molt bé. Mata de Pere, la renta per càpita és alta, sí. M'han dit. Sí, és que està una de les localitats amb una renta per càpita més alta de Catalunya. 4 símbols d'euros. 4 símbols d'euros? Ja, però tu saps el que està facturant el Miqui? Què dius? Tu saps el que està facturant? Que no, que vaig anar un mig dia... Que fent les campanades, aquesta persona... Mireu, si sapiguéssiu el que cobrem per les campanades, la mare que us va parir, no voleu saber. No, no vull saber. Estem pagant poc entre tots? Hem de posar més diner? Posem més? Poseu més. Posem més? Poseu més. Bueno, us ho ha portat tot la Laura, Escanes. Espero que no. Sí, sí, no, i tant. Heu cobrat diferent. I tant, jo ja ho sé, això. No, ens van dir que ho hem cobrat el mateix. Per primer cop, discriminació positiva a favor de la dona, clar que sí. No passa res, no estaria mal. No està mal. 25 euros al menú del migdia entre setmana. Ah, això està molt bé. En primer, segon, postre, cafè... Això està molt bé. I al cap de setmana, un supermenú, que ens va costar 38 l'altre dia. Està molt bé, això. Està molt bé. Increïble, vam menjar. Alexis, tu tens algun pensat? Sí, però com que jo sempre m'allargo, us en diré dos, un de preu alt i un de preu no tan alt. I, a més, en dues ciutats diferents, si m'ho permeteu. Ah, i tant. El de preu alt és el Dos Palillos, de Robert Rauric. Sí! D'on? Que aquí a Barcelona, al barri del Raval... Conclusió japonesa, amb aquest toc bullinià, sí, perquè va ser un dels seus caps de cuina. I, per tant, jo crec que és una cita... Obligada. Sí, un cop a la vida s'hi pot anar i és aconsellable, a més, anar-hi. Ara fa molts anys que no hi vaig, perquè molt surto molt poc, però m'has fet pensar i dic... Dos Palillos. I llavors, ara, algú de vosaltres és de Girona, Santi? Jo. No? Tu és de Girona. Sí. Va, doncs ara direm un lloc de Girona també, d'una noia amb la seva parella, que havia treballat amb nosaltres a l'Extra, que és la Marieta i el Víctor, que és el Sapfo Bar. Ja hi he anat. Ah, tinc molt aquest, eh? Molt bo. No és una barra estrictament stricto sensu, però si vols, té una barreta només a l'entrada, que et posen allà un taburet i també és... Com ho dieu? Sapfo. Sapfo. És una cosa espectacular. És una cosa espectacular, està al costat de la plaça del Vi, de Girona, i és espectacular. Doncs m'alegra que ho diguis, perquè la veritat és que amb la Manieta tenim molt, molt bona relació, i el Víctor també. Sí, molt bo. I estan tenint molt èxit, estan molt contents. Sí. No ha sigut fàcil la seva adaptació, però... Vaig anar fa 10 dies. No em diguis. Sí, vaig anar fa 10 dies. Doncs vaig menjar molt bé. I vins naturals, eh? Sí. Estic veient. Només vins naturals. Sí, en aquest cas vins naturals. Només vins naturals. El Víctor és de naturaleig. Sí, bo, com em vaig. Marta? Bueno, no és restaurant de barra com a tal, però sí que tenen una petita barra que t'hi pots posar, que és el Contracorrent. Contracorrent. A prop de l'estació del Nord, que ho porta també una parella, que són preciosos, són supermajos. Estació del Nord de Barcelona, també. Sí. I alguna Terrassa, no en dic. L'Anna i el Xitxo, no? Sí, és que no me'n recordava. No és Taimau, Terrassa. Quina bona pinta té, això, no? Ell és italià. I s'han cuidat molt bé. I l'Anna en sap molt. Ai, el tinc guardat. Exacte. És un lloc molt petit. Contracorrent. Sí, bona cata de vins. Ho guardem. I està, sí, Contracorrent. Jo recomano, ja sé que jo sempre, amb el menjar català, soc molt pesat, però en aquest cas me'n vaig a lo japonès.
El Dos Palillos és asiàtic, vull dir. Sí, no passa res. I jo, el Sato i Tanaka, per mi és fantàstic. La persona que fa els nigiris... O sigui, per mi són els millors nigiris de Barcelona, nigiris sí. i sashimis de Barcelona. Tu veus com ho fa, evidentment, i té un art, la persona, increïble. Llavors, aneu allà, només és barra. O sigui, només és barra, només el pot mirar ell com cuina, i és fantàstic. Preu! Bueno, Andreu... Preu Andreu, ja ho sabeu. Preu Andreu. Al final, un cop a l'any. Bon peix i una persona que sigui un artista... Tot té un preu. I a més, però també és important que hi hagi gent que es mantingui amb uns preus, diguem, no diré populars, però sí més més per tothom, o sí, més sí. pel del dia a dia. I aleshores, ho dic perquè ara molta gent s'ha tirat al rotllo gastronòmic Only the Lonely, que sembla que totes ja per menys de 80 euros no puguis menjar, i no, hi ha molta gent que ho fa sí, molt bé. Per menys això. Bueno, ho podem dir, collons, a la barra de l'Armós... No, es paga menys de 80 però, euros sí. i es menja de collons. I tant. Hòstia, és que deixem entrem dir... mercats a menjar. També diguem que si te'ls vols gastar 80 euros seràs molt ben rau. Us demanem turbot. Andreu, abans de marxar, t'has sí. d'explicar coses. Notícies fresques des de Time Out. Fresquíssimes, va. Què? 11 de març. Es celebren els premis Food and Drink. Apunto... És un bon moment per ampliar encara més la llista de restaurants amb nominats a millor restaurant, millor chef revelació, millor bar. A més, m'han comentat que ho presenten molt bona gent. Tenen dos presentadors excel·lents. Bueno, en fi, ja ho veureu. Excel·lent. Més coses. Tenim data pel Time Out Fest. Ja aquesta és important, data? Perquè tu vas anar l'any passat, jo no vaig poder anar, hem d'anar junts aquest any. Sí. Cap de setmana, 25 i 26 de maig. És quan comença la primavera a Barcelona, sí. important. 25 anirem i 26 de maig, no guardeu tinc res de moment. Guardeu tots a Google Calendar. 25 i 26 de maig, Miqui. 25 i 26 apuntat. De maig. I 11 de març, els premis, 11 de març. Uf, estic nerviós ja. 25. Estic nerviós per dir amb qui guanyarà. Ja està a la web de Time Out, ja podeu veure els nominats. Uf, bueno... Moltes gràcies per venir, Sí, quines ganes d'anar a casa seva a menjar els jugos. Miqui, tenim moltes ganes de venir. No, ara em portes a sopar a algun lloc. Ara anem a sopar, aniràs a l'Armós? Perfecte. Aniràs a la cantonada aquella bona. No, però a més que sí, Ja ho sé, ets l'home de paraula, Alexis. Moltíssimes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. La veritat que m'ho he passat bé. Sí, t'ho has passat bé. No sabia què esperar-me, però no ha dit molt bé. No, ha dit bé, bastant bé. No, però ens ha dit que no surt... bé, però ho he remarcat. Sí, he enfatitzat. Estic content que t'ho hagis passat bé. Aquest bé era com molt, molt bé. Molt bé. Marta, bueno, doncs... No, és que aprenem molt amb tu, vull dir que és una cosa fantàstica. Sí, és veritat, home, aprenem molt. I llavors ens podem fer com els entesos quan anem als restaurants amb les teves frases. Jo vaig amb les teves frases i... Carnatge peluda. Andrea, doncs escolta, ja ens veiem. És que ens veurem al març. És que ja ens veurem al març. És que és molt fort com passa el temps, El temps passa segons la cullerada. Això és així. Ens veiem el mes que ve. Adéu-siau, moltes gràcies. La Cullerada, el podcast gastronòmic de Time Out que surt el primer dimecres de cada mes. Segueix l'Instagram i el TikTok de Time Out i exprem Barcelona fins a l'última gota.